van entrant després del cafè i per intentar recuperar una mica de temps, doncs una nota nostàlgica que és el plaer de moderar aquesta taula, una taula que fa anys que tenia una mica en mente, composada bàsicament per dos patriarques de l'escenologia, no sols a Catalunya sinó a Espanya, tal com es deia ahir repetidament, el Miquel Prats com a fundador d'aquesta empenta de gent dedicada exclusivament a la sinologia, president de la Societat Internacional i conseller de la majoria dels cirurgians que ens hem dedicat a la mama. I el doctor Basilio, jo diria que també d'aquests anys en què s'engegava, per dir-ho així, aquesta especialitat i sempre amb unes idees tan clares i que ens ha acompanyat durant aquests 30 anys amb aquestes reunions, sempre que l'hem demanat amb una amabilitat i una generositat important. Amb ells els he demanat que ens parlin de la cirurgia, dels conceptes, per mi a vegades infravalorats, dels primers cirurgians que feien una cirurgia poder molts opinen que molt agressiva, però que si tenim present, com ells ens explicaran, que era l'única arma terapèutica, jo crec que són d'admirar en aquells temps. El segon bloc, com no podia ser d'una altra forma, són dos companys, amics, col·laboradors, que a més durant aquests 30 anys han llegit la seva tesi doctoral especialitzada en la mama, el doctor Abad sobre marcadors tumorals i el doctor Encinas, gràcies a l'ajuda inestimable del Manel Fraile, sobre els ganglis sentinelles, que és la primera tesi doctoral feta al Garraf, i amb ells els he demanat que expliquen una mica la cirurgia com la tenim actualment, l'Encinas des del punt de vista més aviat dels ganglis i el doctor Abad de l'exèresi. I la tercera part d'aquesta taula pretenia, ha quedat una mica coixa, pretenia donar-los la paraula al que jo considero el futur de la cirurgia mamària. El doctor Julián, entre els que ens dediquem a la mama, li hem d'agrair grans avenços, novetats, innovacions, de ficar-se amb la reconstrucció amb la seva gelatina de plaquetes i la laparoscòpia, i m'ha promès avui també donar alguna nova primícia que de moment era secreta. I la gran absent dintre d'aquesta taula, que hi ha 5 cirurgians, era una ginecòloga, una bona amiga, Maria Jesús Pla, que jo diria que és la persona que més està defensant el que sentíem abans de les teories de Giuliano, de les teories innovadores, de les teories estolviadores de cirurgia, però que lamentablement la tenim en el Congrés Europeu de Robòtica i el seu cap m'ha negat completament la possibilitat que surti del quiròfan, que estan retransmetent simultàniament les intervencions amb aquests robots d'última generació. Bé, sense més preàmbuls, doctor Prats, doctor Basilio, ens parlaran del que els havíem assignat. Gràcies. Hola, bon dia. Primer vull agrair l'amabilitat del comitè organitzador perquè m'han invitat. Hi ha 2 motius perquè he sigut invitat. El primer i més important perquè sóc el més gran, o el menys jove, i el segon perquè són amics meus. En total, a mi em toca parlar de la història, del passat. Del passat sé bastant, donat que vaig acabar la carrera l'any 1956, o sigui, són 60 anys d'exercici.
Llavors, amb el meu amic Miquel Prats ho hem partit una mica. Jo faig el rotllo de la història i ell farà la filosofia del tractament, que això és una cosa molt complicada, que és l'únic que en sap d'això. I ara, clar, verdaderament, tinc que donar segles d'història en 10 minuts, o sigui que comprendran les meves limitacions. I ara, el càncer de mama és una malaltia antiga i per tant ja anem cap a l'Egipte i veuran que hi ha dos papiros, un que descriveix un tumor mamari i un altre el tractament ja amb excisió i cauteri, o sigui ja veuen que amb els anys no es canvia massa. Aquí tenen Herodot, que aquest és el pare de la història, que ja explica la història d'una germana de Ciro, amb la qual explica que tenia un càncer de mama i va morir. Si es van donar compte, tota la gent de categoria, com el doctor Abat, aquí present i ponent, porten una barba maca. Llavors, Hipòcrates de Cos, aquest va dir que el carcinoma era produït per un excés de bilis negra. Encara no sabem verdaderament per què es produeix el carcinoma. I ja va dir que hi havia dos tipus, o sigui, ja comença a diferenciar. Un a l'ulcerat i l'altre a l'oclusiu. I després té una frase estupenda. El que no cura la medicina o cura el bisturí o el foc. Continua sent vigent aquesta frase. Aquí tenen Sant Leònides, que està molt maco amb aquesta foto, i aquest va descriure la retracció de Muro, i tractava aquests tumors amb incisió i cauteri. I aquí tenim l'Aureli Corneli Cels, que ell diferenciava amb el carcinoma de mama, el carcinoma, l'ulceració i el tímium, que ja era quan era avançat. És el que va descriure els signes de la inflamació i el que va inventar el nom del carcinoma, encara vigent. I aquesta tinc una imatge que li tinc molt de carinyo perquè aquí el Galè o Galeno, perdó, cap enrere com va això? No. Ara, gràcies, ja està, ja. Si es fixen, té un cert paregut amb el doctor Verge, i grecorromà, va fer una pila de lliures, el mètode de Melendi, va posar de moda la història clínica i ell tractava amb tractament mèdic, amb dieta, purgants i sangries. I el càncer de mama estava provocat per la bilis negra i l'estat melancòlic. L'estat melancòlic encara es pot fer algun ensaig prospectiu. I aquest és el Volcasis al-Zahrawi, que aquests hi van a Còrdova, allà al costat de Còrdova, que han descobert una nova ciutat, allà va sortir, i aquest és molt important perquè va fer instruments quirúrgics i lligadures. Va fer el primer que va fer lligadures, de la qual encara visquem. Llavors ja entrem, després d'aquest prolegòmeno, ja entrem amb l'edat mitja, que és una època negra de la medicina. El tractaven monjos i clergues, fins al 1131 es va prohibir amb els capellans que fessin tractaments de càncer de mama. Els cirurgians, que és una branca molt important de la cirurgia i molt senyorial, van ser exclosos de l'ordre mèdic, o sigui, com castigats. I els barbers, es va diferenciar entre barbers i cirurgians a 1715, o sigui que important. Clar, allà es tractava, ara els ensenyaré els diferents tractaments que tenien, que és molt distret, les dones passaren un mal rato, i es caracteritzava perquè hi havia una alta mortalitat per hemorràgia i infecció. I després hi havia la influència del martiri de Santa Àgata, que és el primer cas de reconstrucció mamària. O sigui, quan el governador de Sicília li va amputar, o va ordenar que li amputassin les dues mames perquè no s'anava al llit amb ell,
a continuació van arribar 2 àngels i li van col·locar les 2 mames. O sigui que és el primer cas de cirurgia plàstica. I aquí veuran el drama de la mastectomia. La majoria de vegades la pobra malalta estava sentada, rodejada de tots els familiars. Això és una cosa que s'ha perdut. Ara ja amb els quiròfans no pot entrar ningú. I aquí tenen una forma de tractar-les, però existeix una classificació. Aquest és molt bonic perquè jo diria que és el primer intent de mamografia. És la mateixa sensació que té la dona quan li fan la mamografia. I llavors, una de les tècniques de l'edat mitja i part de la moderna va ser la incisió, una altra la tracció, ja veuen que aquí està tot ben documentat, el cisallament, la cauterització, la hemostàsia per compressió. Clar, la hemostàsia era molt important perquè això, quan començava a sangrar, no ho aturava ningú, si no era la sàvia natura, totes morien d'hemorràgia. La compressió per provocar una necrosis del tumor, la compressió en base, aquí tenen, això fixin-se que és del segle XVIII, aquestes tècniques, o sigui, ja en època, en l'edat moderna, i encara feien aquestes animalades. Suposo que els que venen a continuació diran que els nostres tractaments també eren bestieses, però és la llei de la història i de la revisió dels tractaments. Aquí tenen un altre, de 1721. Aquest l'he posat perquè el tinc molt carinyo. Aquest és el primer oncòleg clínic, César Borgia. Aquest és el primer que donava venenos i ho va tenir que deixar per l'alta mortalitat. Va arribar a tenir el 100%. Llavors va entrar una època, jo diria que el gran fallo de la història del tractament del càncer de mama és que tu immediatament pensa en el senyor Halsted i després pensa el Veronesi perquè el tenim a prop. I va veure molta gent que va estar treballant amb el càncer de mama. I aquí tenim l'Ambroise Paré, que va fer la lligadura hemostàtica. Després l'Escultetus ja va començar a fer una dissecció axil·lar. El diagnòstic diferencial del Severinus, el Ramazzini es va donar compte que les monges tenien més càncer de mama que les altres dones. L'Henri Ledrant, tumorectomia amb ganglis. O sigui, ja únicament li faltava la irradiació i la quimio. El Morgagni va fer un gran estudi amb autòpsies de malaltes de càncer de mama. I amb el Petit i Periple són precursors i reconeguts del Halsted. Després va venir el Bichat, que va descriure la pell de taronja com signe, el Recamier, el primer que va dir que les metàstasis es provocaven per origen venós. Molt important el Morton per l'anestèsia i el Lister per l'antisèpsia, perquè si no abans es morien tots. I aquesta és una de les figures importants, que és el Theodor Billroth. Tothom el coneix per la gastrectomia, el Billroth 1 i el Billroth 2, però va fer una classificació clínica de tumors de càncer de mama, feia una mastectomia amb la qual estirpava els ganglis, tenia una mortalitat en aquella època del 6,7 operatòria i la supervivència a 3 anys era de 4,7%. Aquestes eren les neus de mama que operava el pobre Billroth. O sigui que és totalment justificat. Possiblement nosaltres tindríem pitjors resultats. I llavors ja arribem a la figura del tractament, que és el Halsted, que és el que inventa la mastectomia radical, que ja havien precursors, i fins el Meyer també l'havia descrit. Amb la famosa incisió amb raqueta, avui dia els cirurgians no coneixen la incisió amb raqueta que arribava fins a l'aixella, però difícil, a vegades els tumors eren grans i era difícil de tancar.
i ho va descriure com una malaltia locoregional i, per tant, el tractament tenia que ser locoregional. Ell obtenia una recidiva local del 9%, regional del 16%, i la supervivència als 3 anys era del 41%. O sigui, ja havia canviat. Ell era de l'alta societat americana i, com tenien molts diners els seus pares, va anar a formar-se amb el Billroth. I diuen que ja és quan es va acostumar amb la morfina, o sigui, va acabar morfinòman. Va ser cap de servei del Johns Hopkins Universitat i va ser el primer que va inventar la figura del resident en un servei i com es tenia que preparar i educar el resident. I després va inventar els guants quirúrgics, degut a que la seva infermera, la Carolina, no suportava el líquid antisèptic amb les mans. Llavors ell li va demanar a un amic seu que tenia una fàbrica que fessi uns guants de plàstic i amb això va continuar podent ser la seva instrumentista i després es va casar amb ella per celebrar-lo. I aquí el tenen de jove, quan anava a veure operar el Billroth, i ja gran, la morfina, era un gran treballador, estava tot el dia operant i aguantava bastant gràcies a la morfina. I un any va tenir que plegar per tractar-se l'addicció. Aquestes són figures pròpies d'ell, de la intervenció, veuen que anatòmicament ho feia molt bé, i a continuació va venir el Meyer, que també estipava el pectoral petit, l'Schmidt va dir que les metàstasis venien per via hematògena, l'Skarblum Richardson, que media el grau tumoral, que gràcies a ell hem fet pronòstics de tumors durant molts anys, i en l'any 41 l'Stewart va proposar la incisió transversa que continua, per la mastectomia, que continua vigent, que és aquesta d'aquí. Llavors va venir l'època de l'augment de l'agressivitat, per a veure si augmentaven l'agressivitat, si s'obtenien més bons resultats, i el Hanley feia buidatges de coll mediastí anterior, després el Margottini, Urban, i al final el Cáceres. Cáceres és un peruano que va muntar l'Institut d'Oncologia de Perú i va ser el que va dirigir un estudi multicèntric en aquests anys i el qual demostrava que l'extirpació sistemàtica de la memòria interna no servia per millorar el resultat. El Bagstein va fer buidatges supraclaviculars i el Veronesi, l'actual Veronesi, l'any 53 va fer una sèrie de buidatges supraclaviculars i mediastí superior. Fixi's com amb els anys es va canviant el concepte. I després, com a anècdota, tenim el brasiler Prudente, que feia l'amputació escàpulo-toràcica. I ja va venir l'època de la disminució de l'agressivitat, amb el Keynes, el Mirola-Paitay, que l'hem fet durant molts anys, amb el qual es respecta el pectoral major, el McWhirter, que feia mastectomia simple amb radioteràpia, pràcticament igual que el Mustacalio, el Madem, mastectomia radical modificada, conservant els dos pectorals. Veien que els resultats eren pràcticament iguals. I una figura que considero important dintre de la història i que avui dia està totalment oblidat és de Marsella, el professor Spitalier i amb el Ric era el radioterapeuta, que aquest van fer tractament conservador durant molts anys i van estar intentant convèncer a tothom que els resultats eren bons i publicaven i ningú els hi fotia cas. Fins que al final el Fischer i el Veronesi van fer els ensaios randomitzats gràcies a que aquests feien els bons resultats i llavors han sigut famosos. Aquí tenen el professor Spitalier, que era bon amic nostre i que sempre que li invitàvem a un congrés a Espanya, jo recordo un de Vic que va estar molt agradable i dirigit per un prestigiós cirurgià aquí present,
I ja per acabar vull presentar una diapositiva d'ell que jo crec que la té el doctor Verge, que és per demostrar que el càncer de mama també pot estar en metàstasis. La nedadora o l'iceberg. I a continuació el doctor Prats els continuarà.